Hola de nou, en este vídeo parlarem de les arts plàstiques durant el romànic i durant el gòtic. Plàstic és de plastilina? No, home, no és això. Les arts plàstiques són bàsicament la pintura i l'escultura. Així, al igual que en l'arquitectura, podem dir que la principal funció de l'art és la funció religiosa. De fet, tant en l'art romànic com en el gòtic, les figures que més es repetiran tenen fins i tot nom propi. La primera, el Pantocrator. Pantocrator! El Pantocrator! Simbolitza a Jesús regnant sobre el món. El amo. Eixe mateix. El Pantocrator. En una mà du els evangelis. Bé, això és un diccionari, però feu-vos la idea. En una mà du els evangelis i l'altra l'usa per beneir el món. El Pantocrator el trobem a milers de pintures i en altres tantes escultures. Després tenim la segona. Es tracta d'una figura típica dels dos estils a la qual diguem tetramorfos. Tetramorfo. El tetramorfo. Eixe no és el joc d'anar col·locant rajoles? No, tio, eixe és el Tetris. Tetramorfos, significa literalment, però literal com la famada o què? No, tio, este està ben usat. Literalment significa 4 formes. El tetramorfo. I simbolitza els 4 evangelistes. Els evangelistes són els sants que van escriure els evangelis, que són un poc com la bio o el perfil de Jesucrist, saps què te vull dir? En el tetramorfos, estos evangelistes no se representen amb figures humanes, sinó que se representen amb els animals o els éssers que es simbolitzen. Per exemple, Sant Marc està simbolitzat per un lleó. Sant Joan per una àguila. Sant Mateu per un àngel i Sant Lluc per un bou. El més normal, això sí, és que trobem el Pantocrator i el Tetramorfos junts en la mateixa figura. Com així, mireu. Bé, i ara comencem amb l'escultura. Tant al romànic com al gòtic trobarem escultures als capitells de les columnes i als tímpans de les portes. Ahí va les portes, sí. Hem de saber les parts que podem trobar en les portes d'una catedral. Bro, tio, com te'n passes, no? És el que hi ha, xicón. I això, com en el cas de les plantes que vam veure en el vídeo anterior, val tant per al romànic com per al gòtic. Tenim el timpà, les arquivoltes, els muntants, el dintell i el mainell, que en castellà es diu partelur. L'escultura romànica tindrà una funció molt específica en una època en la que la gent no sabia llegir ni escriure, i és la de contar la història de Jesús i, en general, tota la història de la Bíblia. També servien, com es veu al nom de la rosa, per infundir el temor a Déu i a l'infern, la qual cosa era una ferramenta més per tenir controlada la població i mantenir les desigualtats en les que es basa el sistema feudal que vam veure en el tema passat. Les figures del romànic no són proporcionades, sinó que els personatges més importants són els més grans. A això li diguem, apunta, perspectiva jeràrquica. Per aquesta raó, en les escultures i en les pintures romàniques, la figura de Jesús sempre serà la més gran, mentre que la dels humans seran les figures més menudes. Les escultures romàniques es presenten a personatges rígids i sense moviment, i moltes vegades també estan deformats perquè s'adapten a l'espai que tenen per a ser esculpides, per exemple, el capitell. Com a curiositat vos diré que aquesta escultura romànica és la més antiga que es conserva al territori valencià. És la Mare de Déu del Rebollet d'Oliva i és anterior a la conquesta de Jaume I. I en què es diferencia una escultura gòtica d'una escultura romànica? En primer lloc, en què les escultures gòtiques es presenten figures més naturals, amb expressió al rostre. Mireu este, que sembla que està rient-se. I cert moviment. Per cert, tant les escultures gòtiques com les romàniques
estaven pintades. Mireu aquesta porta de la catedral gòtica de Friburg que vam poder veure en l'últim viatge de fi de curs que vam fer amb els de quart. En el gòtic, les escultures, a banda de servir per contar històries de la Bíblia i per adoctrinar, també servirà per decorar. Per exemple, les famoses gàrgoles de les catedrals gòtiques són un element decoratiu. I atenció, que això és nou, també serviran per decorar els sepulcres de la gent més rica i poderosa. I què podem dir de la pintura? Comencem per la pintura romànica. La pintura romànica s'usava sobretot per a tapar els murs i les parets de les esglésies romàniques. Aquestes fotos, per exemple, les vaig fer a la catedral romànica de Salamanca. És que Salamanca té 2 catedrals. Les característiques de la pintura romànica són, en primer lloc, que les pintures no tenen fons, no hi ha res darrere de les figures. Es marca molt la línia del dibuix de manera molt grossa, i els colors no tenen matisos, és a dir, són colors plans, com els que usem per pintar, per exemple, les parets de casa. La pintura gòtica és diferent. D'entrada, no la trobem tant a les parets, perquè no hi ha tantes parets en les catedrals gòtiques, i la trobem més a les finestres. Perquè sí, els dibuixos de les finestres estan considerats part de l'art pictòric. També trobarem pintura gòtica a taules, és a dir, a tablons, a trossos de fusta, i a retaules, que servien per decorar altars. Això seria un retaule gòtic de la catedral de València. I serà una època d'avanços tècnics, perquè, per exemple, serà així quan apareixerà la famosa pintura a l'oli. En aquesta època, les pintures, igual que passa amb l'escultura, adquiriran moviment, adquiriran expressió als rostres, i en el fons de les pintures començaran a aparèixer paisatges o altres motius que abans no existien. Al final del gòtic apareixeran pintors com l'italià Giotto, que ja ens avançarà amb la seva pintura les característiques del Renaixement. Per això ho veurem ja en tercer. Hasta luego.